Respirar per la boca pot ser l'origen de bronquitis de repetició. Quan veniu famílies amb infants amb bronquitis de repetició i veig que respiren per la boca, us pregunto, que respira per la boca sovint? I normalment em dieu, només ara, perquè té mocs al nas. Però després de canviar el tipus d'higiene nasal, d'arreglar aquesta obstrucció nasal amb higienes nasals molt eficaces, resulta que us adoneu que segueix respirant per la boca. I és que si bé és cert que al principi pot ser que respirem per la boca perquè el nas està tapat, si respirem per la boca molt sovint, encara que el nas el destapem, el cos segueix volent respirar per on li és més fàcil, que és per la boca. I respirar per la boca, entre moltes altres coses, el que fa és que l'aire arribi més brut a nivell dels pulmons i faciliti que les coses es compliquen. I facilita que les coses es compliquin. Sisplau, no normalitzem en cap cas respirar per la boca. I és que la boca serveix per menjar i beure sobretot. I el nas serveix per respirar i olorar.